Si entens el mecanisme, deixes de culpar-te i recuperes control. Avui, dins d'estrès, cortisol i gana tardana, creem el teu controlador de pisos per baixar l'ascensor d'alerta. Ves al link de l'avió, obre WhatsApp i escriu C24 per rebre la guia d'una pàgina de l'ascensor d'alerta. Després d'explicar-te el que passa, et dic com aplicar-la. A la tarda el cos puja a un ascensor d'alerta. El bit més alt equival a gana de dolç. Què fa pujar l'ascensor? Tasques d'última hora, missatges de feina, pantalles blanques. Què el fa baixar? Llum càlida, rutina de tancament, 5 respiracions i un passeig curt i ritme estable d'àpats. Com saps que la cosa no va bé? Cervell hiperalerta, pressa per menjar, dir-te allò de «va, vinga, només una mica de dolç i prou». No és descontrol, és el teu sistema en mode protecció. Què has de fer? Controlar els pisos que puges. Si veus que t'enlaires, aplica tècniques per baixar. Vols la guia d'una pàgina? Ves a l'enllaç de l'avió, obre WhatsApp, escriu C24 i te l'envio de seguida perquè puguis baixar l'ascensor aquest mateix vespre.